Soc Sònia Ponce, infermera de pediatria d'atenció primària. Tinc l'especialitat en infermeria pediàtrica des de l'any 2015 i màster en salut escolar des de l'any 2017. Treballo al Cap del Temple des de l'any 2004, que pertany a l'àrea bàsica Tortosa Est de la SAP Terres de l'Ebre. També porto a terme el programa Salut i Escola des de l'any 2012 a dos instituts de la meva zona i en soc la referent territorial des de l'any 2014 a les Terres de l'Ebre. En el desenvolupament del programa Salut i Escola realitzem el que és la consulta oberta, que és el lloc on venen els adolescents per tal de consultar qualsevol problemàtica lligada a la seva salut, tenint en compte que els eixos vertebradors del programa són la salut afectiva i sexual, la salut mental, els trastorns de la conducta alimentària i el consum de tòxics. A part de la consulta oberta, també fem promoció i prevenció de la salut per mig de sessions, tallers, jornades als instituts. Remarcar l'alta capacitat resolutiva de l'infermera a la consulta oberta, ja que més del 80% de les consultes se resolen sense necessitat de cap derivació i del 20% que queda, el que més se deriva és la salut mental. Això és un tema que mereix una atenció especial, ja que sembla que cada vegada estem detectant més problemes lligats a la salut mental i sembla que això va en augment, per la qual cosa potser ens hauríem de plantejar algun tipus d'activitat per tal de, per un costat, intentar minimitzar tot el que pugui comportar aquesta problemàtica i, per un altre costat, ajudar aquests adolescents a resoldre qualsevol problema que puguin tenir relacionat amb la seva salut mental, ja que és la societat del futur.